Hola, què tal? Benvinguts al Va de Noia, un programa molt romàntic. I és que Igualada ha viscut una festa de l'amor amb la gira del Tindercat. En parlarem amb el seu impulsor, Gerry Berry, al Parc Central. També ens aproparem al comerç de proximitat, a Calaf, on es premia els seus compradors, i a Jorba, on el forn ha tornat més sostenible que mai gràcies al col·lectiu Eixarcolant. També farem esport a Igualada. Per una banda, celebrarem el Dia Mundial del Ioga i, per altra, començarem els cursets de natació d'estiu a la piscina de les Comes. I amb aquesta calor, a banda de posar els peus en remull, d'entrar en una piscina, també volem saber com encarem l'estiu meteorològicament parlant. Per això ens n'hem anat fins l'Observatori de Pujalt. Com veuen, tot va de noia. Molts ja han començat les vacances. Els més petits ja han començat les vacances escolars, ja estem en ple estiu. I aquest moment és el millor per aprendre a nedar o bé perfeccionar la tècnica. Per això molts pares i mares han decidit dur els seus nens als cursets de natació d'estiu que ja han començat a la piscina de les Comes. I fins allà se n'hi ha anat la Mireia Aguilella. Mira, t'he de dir que l'aigua està força calenta, per tant, està bé. Però sí, ja dic, va, ens hi posem amb tot, a la piscina. És una piscina que, per cert, el Guillem i a mi ens porta bons records perquè vam aprendre a nedar aquí precisament de petits. Ell em va sortir amb el cavallet negre i jo no puc dir el mateix. Però bé, parlem dels cursets de natació intensius d'estiu. Bona tarda, Anna. Hola, bona tarda. Aquí oferiu una àmplia varietat d'activitats aquàtiques i per tots els ventalls d'edats. Sí, ara a l'estiu estem fent de 3 a 14 anys i realment cada franja horària, que en tenim 4 durant el dia, tenim 50 nens per cada franja i durant totes les setmanes d'estiu, començant per aquesta i fins la última de juliol. Per adults també en feu? Per adults també, tot l'any, i per nadons, per nens també amb necessitats especials, i fem aquagims, TBCs, aquacàrdios... Suposo que en un curs intensiu li aprens molt més ràpid en poc temps que no en un curs anual. Correcte, sí. En una setmana és com un mes d'una classe normal. Sí. Ara mateix s'està fent una classe amb nens de 4 anys, sí, que l'està fent el Christian. Si de cas anem a parlar amb ell. Perfecte. Moltes gràcies, Anna. A veure, que per aquí tenim el Christian. Hola. Hola, estàs entretingut, eh? Sí, estic entretingut. Aquí fent classe d'estius. I és molt divertit, de veritat. Què esteu fent ara mateix? Quin tipus d'exercicis? Ara estem fent un exercici d'equilibris i de salt, ¿vale? Per intentar fer treballar, enfonsar la cara, perquè es vagin acostumant pel dia de demà a adoptar la posició horitzontal i fer la flotació ventral. Si són nens que just estan començant a aprendre a nedar. Justament. Hi ha alguns que posen més la cara, uns altres menys, i és lo difícil, donar-li la confiança suficient perquè en un futur tinguin un bon aprenentatge de la natació. És el que t'anava a dir, que clar, es tracta de que juguin i que gaudeixin, no? Exacte. Suposo que es desperten diverses sensacions, no sé si també apareix la por, inseguretat... Apareix. Hi ha molts dies que a vegades penses que estàs fent un bon treball i marxen supercontents i el dia següent venen plorant, i aquí és on el monitor ha de treballar amb les seves eines per poder revertir aquesta situació de por i d'inseguretat. Vale? A veure si podem parlar amb algun d'ells, que mira, ara que estan fent just el salt, gràcies, Christian. A veure qui tenim per aquí. T'està a punt de tirar? Hola. Hola, em dic Albert. Ah, molt bé, Albert. Que tu passes molt bé aquí, veig que sí, eh? Sí. Sí. Estàs a punt de fer un salt d'algun tipus en concret? Sí. Farem aquest salt? Anna, tu també ajudes en aquesta classe normalment? Sí. A l'estiu normalment sempre estic ajudant als grups de nens més petits per donar un cop de mà. Veig que aquí, vull dir, es veu que estan gaudint, eh? Sí, s'ho passen molt bé. La metodologia ha canviat moltíssim en 30 anys cap aquí. Ha canviat molt. I la dinàmica és molt més lúdica. A la vegada que aprenem. Aprenen disfrutant. Quins altres jocs es fan? A part d'aquest que estem veient, en feia una amb anelles fa una estona ara. Sí, doncs va molt bé per aprendre a fer apnees. Busquem anelles o món submarí o peces que se submergeixen. També juguem molt amb el tobogan i així fem un salt amb immersió també. Vaig a parlar amb la Maria, em sembla que és. Maria? Sí, a veure com ha anat això. Maria, hola Maria, com estàs? Bé. Que t'agrada molt estar a l'aigua i nedar? Què estàs aprenent? Què esteu fent avui? Quins jocs? T'hem vist saltar, oi? Una
I abans t'hem vist amb una cosa llarga, què era? Claro. Un flotador, era com un pelote, oi? I per aquí, qui més tenim per aquí? Amb tu? Tu ja t'hem vist abans, oi? Jaume, on és el Jaume? Ah, sí, per aquí. Hola, Jaume. Aquí. Hola. Com estàs? Bé. Què t'agrada la piscina? Sí. Sí? Què és el que t'agrada més d'aquí? L'enciam. No? L'enciam. L'enciam? Bé, no sé si és una tècnica nova de natació o si agrada l'enciam de veritat. En tot cas, hola. Us deixem seguir gaudint aquí, que us veig molt entretinguts. I nosaltres, s'acaba la classe gairebé, també s'acaba el temps, així que potser que anem a buscar les tovalloles abans que ens quedem arrugats com una pansa. Amb el canvi climàtic i amb la pujada constant de les temperatures, el que més ens ve de gust és entrar en una piscina, però també estar pendents del cel, del temps i del termòmetre. Per això nosaltres volem saber si hi haurà una propera onada de calor, si el termòmetre el veurem per sobre dels 40 graus. Doncs ens n'hem anat fins a l'Observatori de Pujalt per fer una mica de pronòstic de les temperatures de cara a aquestes properes setmanes i saber com encarem aquest estiu que ja ha començat molt calorós. Doncs mira, aquí estem amb l'Albert, que és l'observador de l'Observatori, a part del director, i ell ens podrà parlar sobre aquests aparells que ens envolten aquí al jardí. Alguns d'ells em tenen molt intrigada. Ens podrà dir una mica com mesuren les temperatures i quina previsió tenim, oi? Bona tarda, Albert. Hola, bona tarda. Concretament, aquest aparell que tenim davant, que abans m'estaves dient que és un... Heliògraf. I per a què serveix? Home, aquest no ens serveix per fer la predicció diària, vaja, però aquest mesura les hores de sol, la insolació, que diguéssim. Per tant, a la llarga ens pot anar explicant una miqueta aquest canvi climàtic que anem tenint, si està variant les hores de sol que tenim. Gràcies a aquest aparell i altres que hi ha a Catalunya, el Servei Meteorològic sap que en els últims 50 anys han augmentat les hores de sol, per tant, tenim menys dies amb núvols. Un canvi climàtic que cada cop doncs, anem notant més, de manera més extrema. Nosaltres el notem, sobretot, molt clarament, el que fa a les temperatures, sobretot a l'estiu, a les nits de l'estiu i a les nits d'hivern. Els hiverns són menys freds, vaja, sobretot en els últims 10-15 anys, i els estius, diguéssim, les nits també es nota com que hi ha aquesta pujada. Per tant, si anem veient les mitjanes anuals, aquesta temperatura doncs, ens va pujant. I té a veure també, perquè ara pensava, per exemple, avui, o sigui, el contrast, també el notem en un dia com avui, en què ens hem llevat al matí a Igualada, que feia fred, i de sobte hi ha una diferència de 15 graus quan arribem a migdia. Bé, avui també, és clar, hem vingut d'una advecció freda, una baixada de temperatures, ahir vam tenir el dia més fred, entre cometes podem dir, però vaja, més fred aquí a Pujalt des del 25 de maig, la temperatura màxima, però tot això ve després d'un mes de juny doncs, que ha estat de rècord, no? Per tant, és normal, avui ens ha agafat aquest principi de dia doncs, amb aquestes temperatures més baixes i després doncs, amb aquesta insolació tan gran que tenim, és normal que hi hagin aquestes diferències de temperatura. A la llarga, pot haver aquestes diferències més dies? Bé, dependrà del moment de l'any. Podrà ser que sí, si tenim menys hores de sol, si tenim més dies amb pocs núvols, doncs això farà que hi hagi més diferència entre el dia i la nit. Aquí tenim altres aparells, els estem veient ara mateix. Per a què serveixen? Què són? Aquest d'aquí seria, són piranòmetres, aquest seria la versió moderna de l'altre aparell. L'heliògraf, diguéssim, no va amb electricitat, d'aquell té un paper que va cremant el sol cada dia, i en canvi aquest és un aparell doncs, que ja doncs, va amb electricitat i ens mesura la potència, en un cas la potència del sol global, el que ve directament del sol i el que ve de forma difusa, i l'altre de forma difusa. Amb aquests aparells podem saber, sense ser nosaltres aquí, les hores de sol que hem tingut. Per tant, podem, a més, fer un estudi d'aquesta potència, si està canviant o no està canviant. Per tant, a la llarga, doncs, també saber si aquestes hores de sol estan variant. Hi ha aparells, però, que sí que necessiten que vosaltres els estigueu observant en el dia a dia, oi? Home, hi ha aparells, exacte, hi ha els de l'estació automàtica, aquests, doncs, nosaltres els hem de fer el manteniment perquè pot ser que no marquin correctament, per tant, hi ha aparells manuals que ens ajuden a anar controlant aquests aparells automàtics. Després hi ha aquests aparells manuals de tota la vida que ens donen una miqueta més d'informació. I sobretot després hi ha l'ull de les persones que fem aquest seguiment on no només fem servir els aparells, que els aparells ens ajuden a observar més, sinó que també nosaltres podem observar coses que no observen els aparells. I el teu ull, què diu, de cara als propers dies, setmanes i estiu? Ens podem arriscar a saber què passarà aquest estiu? Home, a veure, prediccions a més de 5 dies vista, no. L'estiu podem allargar-nos fins a 7 o 10 dies vista, no es poden fer. De moment sembla que tindrem fins divendres una cosa que encara podrem aguantar i a partir del cap de setmana torna a venir una altra advecció doncs, del nord d'Àfrica amb aire calent i estarem uns quants dies, no parlem de moment d'una onada de calor, però sí que uns quants dies, com a mínim gairebé una setmana, amb temperatures cap aquí a la Catalunya central que passaran molts dies dels 35 graus. Almenys no serà una onada de calor, gràcies a Déu.
veurem, ho anirem seguint, ho anirem veient, eh? De moment, déu-n'hi-do aquest maig i aquest juny, en el cas de l'Observatori amb 20 anys de dades, doncs han estat els dos mesos, aquest encara no ha acabat, però amb aquests dos dies que falten, la temperatura mitjana doncs, ha estat la més alta d'aquests últims 20 anys, aquests dos mesos seguits, cosa que vaja, que no és molt habitual que passi en dos mesos seguits al llarg de l'any. Veurem aquest mes de juliol, estadísticament no hauria de continuar així, no vol dir que no hagi de fer molta calor. Aquí tenim aquesta caseta que es diu abric meteorològic. Què és això exactament? Bé, l'abric meteorològic és la típica caseta meteorològica on ens abriga de la radiació solar. Per tant, sempre això ho tenim tancat. Tenim aquesta doble persiana perquè aquí entri l'aire, però no ens entri la radiació del sol perquè volem que els termòmetres que hi ha a dintre mesurin bé la temperatura de l'aire. Són aquests aparells manuals que després ens ajuden a aquestes estacions automàtiques que tenim repartides pel territori del servei meteorològic doncs, a poder-les anar calibrant i anar veient doncs, que ens estan marcant bé. Moltes gràcies, Albert, per tota aquesta informació que ens has donat per obrir-nos aquesta casa teva, també podríem dir. Gràcies a vosaltres. I amb l'arribada de l'estiu també hem passat Sant Joan, moment de tastar tot tipus de coques. I aquí, a la comarca de l'Anoia, hi ha un lloc on n'hi ha de diferents varietats. N'han fet aquest Sant Joan d'ortiga, de verdures, però també de coques dolces. Estem parlant del forn de Jorba. El col·lectiu Eixarcolant l'ha recuperat des de fa unes setmanes i l'ha reconvertit, optant per fer un forn més sostenible, més ètic i més just. I fins allà, a tastar les coques, se n'hi ha anat la Mireia Aguilella. No sé si encara us arriba l'olor de les coques. Jo n'he descobert una aquí, que és de blet blanc, si no m'equivoco, que és com un espinac d'estiu. Està tot un descobriment per mi. Marta, bona tarda. Bona tarda. La clientela també se sorprèn com jo ho he fet ara, amb sí. Aquestes varietats d'espinacs. Sí, sí, la veritat és que sí, que llavors és una manera no, d'explicar que les varietats silvestres que es poden trobar per tot arreu, doncs es poden menjar i és la forma de també de provar-la, no? Llavors també saber quin gust tenen i veure que tampoc no és tan estrany poder-les utilitzar el nostre dia a dia. Quines altres coques teniu per oferir avui? Bueno, en general sempre hi ha les dolces i salades, no? Les salades sí que són les que estan més orientades, no? A ficar més silvestres comestibles, també alhora varietats agrícoles tradicionals i les dolces intentar combinar també amb silvestres o també més aromàtiques i sempre amb productes de proximitat i ecològics sempre que sigui possible. Sí. I la que ha tingut més èxit avui? Bueno, les de crema normalment són les que es venen més, també com la de músic i ratafia, també la veritat que la gent li ha agradat molt. Mm. Molt bé, moltes gràcies, Marta. Aquí al forn es venen molts productes propis, però també es venen tot de productes de proximitat que es fan a la zona i que són gairebé tots ecològics. D'això ens en pot parlar millor el Jordi. Bona tarda. Hola, bona tarda. Aquí teniu la part de botiga. Sí, des de la inauguració del passat 4 de juny, nosaltres aquí bueno, acumulem diferents productes, com podem veure, de petits productors i la gran majoria, bueno, tots són de proximitat, en tenim proximitat com Catalunya, Països Catalans, i la majoria ecològics, vale? Llavors, entre els quals vale, nosaltres ara el que estem intentant implementar, vale, són, si us hi fixeu amb les etiquetes, vale, ens explica una miqueta, és un procés de traçabilitat que està en projecció, vale, que llavors ens ensenyarà d'on venen, quants quilòmetres ha recorregut el producte i a quin preu el comprem i el venem, perquè tothom pugui saber tots els ingredients que tenen, de quina proximitat són. Total transparència. Total transparència, correcte. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. I seguim per aquí, perquè el forn forma part d'un dels projectes del col·lectiu Eixarcolant. Que el col·lectiu Eixarcolant, bona tarda. Bona tarda, Mireia. Marc, com estàs? Molt bé, molt content. És un col·lectiu que el que busca és transformar el model agroalimentari, oi? Sí. Com és això? Explica'ns. Intentem explicar a tothom que allò que tenim davant del plat és segurament l'acció política més potent que fem a la vida, no? Perquè hi ha tota una cadena que és tot allò que ha passat des de que una llavor s'ha plantat fins que arriba al nostre plat. En funció de com hagin estat produïts aquests aliments, estarem ajudant a contribuir amb un model de país, de societat o un altre. I per tant, Eixarcolant el que intentem és recuperar unes plantes oblidades, no? Arbotes, males herbes, per tal que ens ajudin a poder consumir productes realment sostenibles, bons, saludables i que impactin positivament en un territori que tan important és per tots i totes. Aquesta és la terrassa que teniu, on sí. Es pot degustar producte i també hi teniu horts aquí darrere. Sí, correcte, diguéssim que una mica intentem tancar tot el cercle
cercle, no? Des de la recuperació de llavors en persones grans que ens han recuperat i guardat aquestes llavors durant moltes dècades, gràcies a les quals doncs, arriben al nostre dia. Als nostres dies tenim més de 600 varietats de, tradicionals de llavors conservades al banc de llavors i també plantes silvestres comestibles, i després intentem donar-les a conèixer, conservar-les, cultivar-les, i evidentment l'últim pas és poder-nos-les menjar, no? Perquè que et digui que un plat blanc es menja et pot semblar estrany, però quan ens el mengem o una crema de Maria Lluïsa dius, ostres, doncs llavors això no sona tan exòtic, sinó que realment és bo i és interessant. El verb aixarcular ja té molt a veure amb vosaltres, no? Que té a veure amb les males herbes, però en donar-los un nou ús. Sí, una miqueta la connotació que busquem és aquesta, no? Aixarcular vol dir arrencar manualment les males herbes d'un camp de conreu, perquè evidentment si tens verdolagues entre les tomaqueres poden arribar a molestar quan són petitones, però també és cert que aquestes verdolagues són superinteressants com a amanida, superriques en omega-3, les pot menjar com a verdures, amb vinagrades, per tant és donar una nova perspectiva, una nova vida amb aquestes espècies silvestres comestibles, no? Que no tot és blanc i negre, sinó que hi ha molts grisos i és on ens hem de situar. Marc, jo he vist que ens han preparat una taula amb coques, jo sí. Crec que és moment de menjar-los, de provar-les, no? Tant que sí. Quina provarem? Home, podem provar primer aquesta, que és una coca feta amb flor de carbassó, bledes i ortigues, aquesta ortiga que tan pànic ens fa a vegades quan som petits, però que en realitat no sabem que quan es cou ja no és urticant, ja no pica i que a més és superrica en minerals, és molt, molt, molt bona nutricionalment parlant, i a més de gust, fem una truita d'ortigues i us diran, no, això són espinacs, per tant, una coca d'ortigues amb carbassó i una base de farina ecològica del Pep Mestres, i després podem provar la típica coca de Sant Joan, crema, pinya, ens l'hem donat un toc diferent amb aquesta planta que és la Maria Lluïsa, que li dona un punt una mica fresc, una mica més d'estiu. Aquest mes de juny, comprar als municipis de Sant Martí de Tous, Vilanova del Camí i Calaf ha tingut premi. I és que aquests tres municipis s'han sumat de nou a la campanya Comprar el teu municipi té premi com a integrants de la xarxa de barris antics que inclou una trentena de municipis catalans. Doncs bé, per apropar-nos a aquesta iniciativa que entregarà aquest premi a finals de juliol, ens n'hem anat fins a Calaf per descobrir com va aquesta promoció del comerç de proximitat que l'hem de fer, que hem de fer comerç entre tots. Com tu deies, és una campanya que vol potenciar el comerç local, també el turisme, i de passada donar a conèixer aquests 33 municipis que formen part d'aquesta campanya. Ens ho explica millor la regidora. Bona tarda, regidora. Hola, bona tarda. Una campanya en la que vosaltres des de Calaf hi participeu des de fa 5 anys ja. Exactament. Nosaltres ens vam adherir fa 5 anys perquè des de l'Ajuntament sempre donem suport al comerç, volem estar al seu costat i aquesta campanya vol potenciar i promoure el comerç local. I a part d'això, doncs, també, doncs, tal com has dit, doncs, les activitats turístiques que puguem tenir a Calaf o al costat, no, al territori. Com és l'experiència de participar-hi i en què consisteix exactament? Mira, Xarxa de Barris Antics va començar la seva campanya per potenciar el comerç d'aquells barris que estaven una mica més desafavorits o deslocalitzats, on no hi arribava tant el vilatà. Però s'extès a la resta de població. Llavors, nosaltres ens hi vam adherir, tal com t'he dit, per estar al costat del comerç, no? Ara ja en som 33, els municipis que hi participem, i podem dir doncs, que demà farem un sorteig per premiar a 33 vilatans que durant el mes de juny han estat comprant el comerç de Calaf amb aquestes 33 experiències. Després parlarem d'aquests premis. Ara som davant d'un d'aquests comerços que està adherit a la campanya. Exacte, sí, la perruqueria Roldán, que cada any s'adhereix a la campanya, sí. Anem a conèixer-la. M'esperes aquí, Montse, i després segueixo amb tu. A veure si trobem per aquí l'Anna. Hola, Anna. Hola. Tu ets un dels comerços adherits en aquesta campanya. Has donat molts anys premi, tu. Sí, la veritat és que quasi bé cada any hem tingut la sort de donar-ne algun. Sí, sí. L'any passat, per exemple, m'han donat 3, si no recordo malament. Què tal l'experiència de premiar així els clients? La veritat és que donar el premi és molt satisfactori, clar, sempre fa il·lusió. I els clients que han disfrutat, bueno, que han gaudit d'aquests premis, també molt contents. Veig que tens a les mans la butlleta, que em sembla que és la que omplen els clients, oi? Això, cada vegada que ve un client, doncs per cada servei o per cada compra, en donem una o dues en funció del gasto. Llavors l'omplim i la posem en una urna i demà entenc que la Marian doncs, ens la recollirà i a l'Ajuntament faran el sorteig. Veig que la teva perruqueria et dona bona sort, a veure si també és el cas aquest any i tornes a repartir premi. Esperem, esperem. Moltes gràcies, Anna, molta sort. Seguim per aquí, recuperem a la Montse perquè ens segueixi explicant coses sobre aquesta campanya i és que Calaf dona un premi que és bastant suculent. Sí, és molt interessant. Mira, nosaltres
premiem el dia 23 de juliol, que és el dia de l'activitat, amb una visita guiada a Cal Matrícules, que és una galeria de personatges on expliquem la història i els orígens de la casa senyorial i la història de tres personatges que estan vinculats a la casa, val? Com per exemple el Laureà Figuerola, que és fill de Calaf, el general Vendôme, i la practicanta, que és la mestressa de la casa. Però bueno, la història ja l'explicarem quan vinguin els visitants. La deixem en misteri i que vingui la gent a Cal Matrícules, sí, a conèixer-la. Després d'aquesta visita passem al castell, on es poden gaudir d'unes vistes fantàstiques de tot el territori, i a part doncs, serà interessant perquè encetem l'explicació de la història del castell de Calaf a través de la realitat virtual. Serà com una experiència nova per tothom i que la podran gaudir doncs, els premiats en primera persona, no? El primer dia. I després els convidem a una jornada gastronòmica que fem a la plaça Gran de Calaf, que és el Tast a la plaça, on els restauradors i establiments de Calaf ens venen a oferir les seves millors tapes. Tots els convidats doncs, poden dinar allà, a la plaça, amenitzats amb música, per tindre una vetllada genial, no? I a part d'això, doncs, els hi donem una bossa amb detalls de Calaf i els convidem amb dues entrades amb una propera visita pel Museu de les Botigues de la plaça Gran de Calaf. Déu-n'hi-do, no s'acaben mai aquests premis. Quines ganes de venir aquí a Calaf. Sí, la veritat és que ens agrada molt l'oferta turística que tenim i la volem potenciar moltíssim. Una molt bona iniciativa aquesta de comprar els comerços de proximitat, com la que ha dut a terme l'Ajuntament d'Igualada en el marc del 5è aniversari del Parc Central. S'ha celebrat la gira del Tindercat, concerts, cites romàntiques i molta animació és el que es va viure fa unes setmanes al Parc Central. El Tindercat és una iniciativa que va néixer ara fa un any a Twitter, que el que vol és organitzar cites i que els que estiguin disposats lliguin, que trobin parella una persona amb la qual compartir moments. Això és el que va passar al Parc Central i el dia després de que succeís aquest acte, aquesta gira del Tindercat, la Mireia es va voler trobar amb el seu impulsor, que és conegut, és l'influencer i també tiktoker Jerry Kerry. El Tindercat comença com una iniciativa virtual perquè la gent es conegui o lligui també, si vol. I el que comença virtualment acaba fent-se també presencial. Explica millor el seu impulsor, el Gerard. Bona tarda. Bona tarda, què tal? Com estem? Què va passar ben bé aquí el dissabte a la nit? Bé, molt senzill. Vam reunir bastanta gent aquí al parc de Central d'Igualada i vam fer el Tindercat. Es van fer tres cites i després van tenir el grup de versions Tinderband, que l'hem creat especialment per Tindercat, i molt bé, molt bé. La gent podia interactuar des del públic, és a dir, el públic es pot presentar, no? a buscar parella, a buscar amics, el que sigui, i això ho fem prèviament, no? Prèviament fem la selecció de la que pujarà a l'escenari i després fem les cites, entre cometes, que són totalment a cegues, ho fem amb un procés de... Hi ha una capsa, que és on es posa el pretendent protagonista, entre cometes, i després hi ha com els pretendents que... Els altres, que no el veuen aquesta persona perquè està dins d'una capsa, entre cometes, que és una capsa de l'amor, que li diem. I a l'hora de presentar-se, o sigui, descartem els diferents pretendents, només es queda amunt, es presenten, es pugen l'antifaç perquè tenen com, bueno, com, no sé com dir-ho, una mascareta aquí, i es coneixen i ja està. I clar, tot això passa sobre l'escenari, amb tot de públic, passa en directe, sí. I alguna, amb el risc de que la cosa funcioni o no. Si alguna cita va funcionar, va quallar? Sí, alguna cita va quallar. Nosaltres els posem en contacte, els presentem, després cadascú ja faran el que vulguin, si es volen... No se sap què va passar després, ja. Sí, no, no se sap, no se sap. Sí, jo tinc constància que una parella sí que va estar durant la nit content. Sí. Els va funcionar, eh? Els va funcionar, exacte. Però clar, Tindercat comença fa un any a Twitter. Com va ser exactament això? Com va anar? Res, estava la pandèmia, el 2021, l'abril del 2021, i van obrir els espais de Twitter, que és com un directe d'Instagram sense imatge, on pot connectar-se fins a 11 persones a parlar i després moltíssima gent a escoltar. I res, jo vaig obrir l'espai de Twitter, que em van donar aquesta opció, i vaig dir que busqui parella que es connecti. I el mateix dia, el primer dia, ja es va fer trending topic, vull dir, perquè tothom posava hashtag Tindercat, hashtag Tindercat, i vam arribar a ser virals i a tota Espanya, a nivell català, evidentment, però a nivell a Espanya també va arribar i el dia següent ja està bastant coneguts, sí, sí. Clar, és en un moment en què també la gent tenia necessitat de socialitzar d'una altra manera perquè hi ha restriccions per la pandèmia, per exemple, no es podia sortir de nit, confinaments municipals, etc. O sigui que just neix en un moment en què hi ha una necessitat, sí. I es va fent gran a poc a poc. Sí, sí, totalment. O sigui,
estàvem en un moment de restriccions municipals i tu ho has dit, el toc de queda, no?, també. I clar, els joves volien socialitzar, volien escoltar una mica de safareig, que al final estaven bastant avorrits i això va fer que nasqués aquest fenomen i que es fes més virals. I volem acabar fent ioga, perquè fa uns dies es va celebrar el seu dia mundial i el que hem fet és treure'ns les sabates i anar a dur a terme aquesta pràctica tan saludable pel nostre cos a un centre d'Igualada. I és que la paraula ioga ja ho diu. El que hem d'aconseguir amb aquesta pràctica és unir el cos i la ment. I és el que volem fer abans d'acabar el programa d'avui. Sí, ara fa res en començar les classes i mira, nosaltres hem començat descalçant-nos perquè això és cosa obligada, així que deixem les sabates i també ens endinsem cap a dins el sedan, aquest centre, per veure què s'hi està fent ara. Bona tarda, Neus. Hola, què tal? Avui és un dia especial, Dia Internacional del Ioga, per tant heu preparat també una classe especial, oi? Hem preparat, en motiu del Dia Internacional del Ioga i també del solstici d'estiu, que és una data molt important també, una pràctica que és molt potent energèticament, que són 108 salutacions al sol. Ho fan aquí en la sala Chandra, guiat pel Javi. 108 salutacions al sol? Sí. Són unes quantes salutacions. Sí, és a dir, això cansa, oi? Sí. Cansa una mica, però a la vegada et dona molta energia. O sigui que és un cansament i mentalment també et relaxa molt. Un cansament agraït. Exacte. Ara ja estan en acció, podem veure-ho? Podem entrar a veure si han començat. Aquí els tenim ja preparats i el Javi està explicant, com que és una pràctica diferent de l'habitual, doncs els està explicant una mica la dinàmica del funcionament de la pràctica d'avui. A part de les salutacions al sol, es farà alguna cosa més? No, aquí no. Avui se centra la pràctica en això. Aquí tenim a la Marta, que està esperant per començar aquesta pràctica. Oi, hola, Marta. Què tal? Tu fas ioga des de fa molt temps o...? Sí, fa bastants anys, uns 10 anys. Déu-n'hi-do. Sí. Quin tipus de ioga practiques? Vinyasa, normalment. Vinc els dimecres al matí i divendres fent vinyasa. I t'agrada? Molt, molt, molt. El que fareu avui, però, no ho has fet mai, o sí? Tantes vegades, no. El ritual de 108 vegades no, és la primera vegada. Estàs preparada? Sí, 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 molt preparada. Has dinat bé? Has agafat força? Sí, sí, sí. Doncs que vagi molt bé la pràctica. Seguim, Neus? Seguim per aquí? Que sé que esteu fent més classes ara mateix. Sí. A la sala Súria estan fent una pràctica de ioga aeri, vale? Que és el ioga adaptat amb aquestes teles, doncs, que dona una flexibilitat diferent, un treball diferent de la columna vertebral, molt descomprimir la columna... Bueno, és un treball diferent, però intentem també integrar-lo amb els elements del ioga. Clar, perquè el ioga el fan, si ve per diferents objectius, no? Hi ha qui el fa... simplement com a pràctica diària, per sentir-se bé. Hi ha qui el fa potser perquè té algun tipus de dolor, hi ha qui el fa per guanyar flexibilitat. Quin tipus de ioga és més adient per cada cas? Bueno, és en funció molt de cada persona, de les necessitats del seu moment de la vida o si té alguna enfermedad o algun període més difícil de passar o això. Recomanem doncs, un ioga més actiu, un ioga més tranquil, la part més mental de meditació, també fent pilates... Bueno, això cada persona ho ha d'escollir una mica a ella, d'acord? I el ioga o totes aquestes activitats el que ens porten és a sentir-nos bé i a trobar-nos millor amb nosaltres mateixos i ser més feliços en la vida. I aquesta desitjada fusió de ment i cos, no? I aquest equilibri al qual aspirem, que potser els occidentals pensem més en el ioga d'una manera més física, però la filosofia oriental diria una altra cosa, oi? Bueno, tu quan entres en la sala, quan fas les postures físiques, entres també en un cos, en un sistema nerviós, vull dir, ja és tot un pack en si mateix. Llavors, al treballar el cos físic, ja treballes tot l'altre també sense voler-ho. No sé si m'explico. Ja hi és la ment a dintre, ja hi és la respiració, ja hi és els teus sentiments, les teves emocions, tot hi és, ni que estigués treballant el cos físic. Ara estem veient com aquestes alumnes estan practicant aquest ioga aeri. Sí. Amb aquesta tela, treball de columna vertebral, de mobilitat, tot aquest treball energètic per començar-se a preparar la pràctica, sí. Moltes gràcies, Neus. Anem a parlar amb una d'aquestes alumnes que tenim aquí a la Susana molt concentrada. Hola, Susana. Hola. Com estàs? M'han dit, m'han xivat, que és el teu segon dia de pràctica del ioga aeri. Doncs sí, fa molts anys que practico ioga. Però el ioga aeri no l'havia provat, bueno, només una sola vegada, aquesta és la segona.
què et sembla de moment? Jo crec que la primera vegada que vaig venir ho vaig trobar molt interessant perquè treballes des d'una altra perspectiva, no? I em va agradar i llavors ara tenia ganes de tornar-ho a provar. Que gaudeixis molt de la classe. Anava a dir que potser agafaríem una estoleta i ens posaríem a practicar ioga, però en aquest cas seria una tela. No sé si ens hi atrevirem. Potser el Guillem també s'anima, segons com. Sembla que diu que sí. Mira, doncs ja ho comprovarem. Feliç Dia Internacional del Ioga. Doncs crec que m'apunto amb Aika, amb la Mireia i el Guillem a fer una mica de ioga. Marxem relaxats i en connexió amb el nostre cos i la nostra ment i preparats per tornar la setmana que ve amb més històries al Bar de Noia. La setmana que ve serà l'últim de la temporada abans de les vacances d'estiu. Per tant, no s'ho poden perdre. Gràcies, adeu-siau, bona setmana.